Benvinguts de nou a un nou documental de bèsties i animals mitològics. Avui, estimats barrufets i barrufetes, parlarem dels dracs. Existeixen realment aquests éssers? Van existir? Avui intentarem posar llum a la foscor. El drac, el dragó, del llatí draco, serpent fabulosa o del grec monstre fabulós, és un animal mitològic que apareix en diverses formes en bastantes cultures de tot el món, en diferents simbolismes associats. És especialment molt conegut arreu d'Europa i Àsia. A Catalunya també hi és molt present. Un drac és bàsicament com una enorme serp amb dues potes, o cap, o quatre, i a vegades amb un parell d'ales. El seu rostre, així com altres parts del cos, sol estar més relacionat amb tercers animals com lleons o bous. A tot arreu es diu que té un fort alè de foc, capaç de rostir qualsevol cosa. Els dracs catalans, a més, són capaços d'emetre un fred i talè capaç de podrir-ho tot amb la ferum que fa. Normalment són salvatges i despietats, matant els ramats i els seus amos. Custodien grans tresors en solitari i estan dotats d'una gran saviesa. Els defensen durant temps llarguíssims a causa de la seva llarga vida i de la capacitat de mirar a través de les parpelles, fins i tot quan dormen. Un dels motius pels quals són tan grans defensors de tresors és la seva afició per dormir sobre horts i tresors. Els dracs trien coves grans per viure que els hi permeten guardar els grans tresors que tant desitgen. Pel canvi climàtic, gràcies a ell, els podem trobar arreu. L'actuació dels sants ha aconseguit, però, amansir-los sovint, fins a tal punt que es morien de llàstima després que un sant els hagués beneït. A Catalunya tenim la sort dels nostres patrons que ens defensen dels dracs, Sant Jordi i la Mare de Déu de Montserrat. I com ho fan? Doncs amb el poder de l'amor han aconseguit petrificar els dracs o ferrificar-los, és a dir, transformar-los en figures de pedra o ferro. Si passegem per Barcelona en podem trobar diverses mostres. El nostre intrèpid fotògraf, el Barrouet fotògraf, n'ha aconseguit unes quantes imatges. Sereu capaços de trobar-les vosaltres? I fins aquí un nou capítol del Nacional Barrogràfic.